El parc va ser la primera iniciativa del nostre entorn que va implementar les tendències europees dels anys 80 en matèria de planificació i gestió de nous complexos empresarials. Ubicat a Cerdanyola del Vallès, al costat del Parc Natural de Collserola, és un exemple de transició entre una àrea forestal i una zona d'activitat humana. La baixa densitat d'ocupació, la rellevància de les zones verdes comunes i privades, els passeigs per a vianants fan del parc un indret perfectament integrat amb les àrees residencials de la ciutat. El disseny del parc ofereix a les empreses un recinte modern, en un entorn agradable, en harmonia amb el paisatge, que garanteixi la qualitat del treball. Per fer-ho possible, existeix la Comissió de Revisió Arquitectònica que supervisa els projectes d'obra de les diferents empreses per tal de mantenir una urbanització homogènia. El parc és un exemple d'adaptació a les necessitats físiques d'una empresa al llarg de la seva existència, a la qual pot facilitar des d'un espai de 15 metres quadrats fins a edificis de més de 20.000 metres quadrats, la majoria en règim de lloguer. El Centre d'Empreses de Noves Tecnologies, un edifici de disseny peculiar, és el cor del Parc Tecnològic del Vallès, al davant de la plaça Europa. L'edifici està concebut com un lloc apte per a la instal·lació de petites i mitjanes empreses. Disposa d'espais d'entre 15 i 100 metres quadrats, equipats com a despatxos, petits laboratoris i naus de manufactura lleugera. El centre està dotat amb servei de telecomunicacions, aparcaments, magatzems, zones de descans, pati i jardí, un menjador i nombroses sales que són el marc idoni per a la realització de reunions, cursos, seminaris, exposicions, presentacions i jornades tècniques especialitzades. La carpa és un espai circular de 800 metres quadrats molt adequat per la celebració d'exposicions, presentacions, fires i esdeveniments diversos. Un segon complex singular és el conjunt de la masia de Can Fatjó del Molí, un entorn constituït per una masia del segle XIV i una casa senyorial del segle XIX, que representa el nexe entre l'antiga economia agrària i l'economia industrial i innovadora. Inclou un auditori amb capacitat per a 200 persones i equipat amb cabines de traducció simultània, pantalles de projecció i videoprojector, entre d'altres. Annex a l'auditori es disposa també d'una sala de 440 metres quadrats apta per a usos múltiples. L'oficina de correus, la copisteria, l'agència de viatges i el restaurant completen l'oferta de serveis d'aquest conjunt. En l'àmbit de les infraestructures i dels serveis, el parc treballa dia a dia per mantenir un ventall de serveis logístics que el mantingui al nivell més alt de competitivitat. Serveis telemàtics, manteniment, seguretat i hotel, entre d'altres. És més que un indret físic per ubicar-hi empreses. L'estreta relació que manté amb els seus usuaris va més enllà de la que s'estableix durant els processos de comercialització de parcel·les o espais. El seu principal fet diferencial és la complementació del projecte immobiliari amb la promoció empresarial i la promoció tecnològica.